i posar de manifest que tota ella ha anat transformant-se per enriquir-me gràcies a la disponibilitat de les persones que ho han estudiat, han viscut i escoltat dels seus avantpassats, persones del barri o que tenen relació amb el barri. Amb les portes que se m'ha obert, les fonts orals. Tindreu en la pantalla la portada del llibre. S'ha confeccionat inspirant-se en els versículos del llibre de l'Apocalipsis, la pastoral que oferta la parròquia i de Sant Pau. Pastoral que també té la seva història, una oferta diversa d'acord amb el nou model d'església postconciliar, on algunes modalitats s'han quedat pel camí per donar vida a altres més actuals, urgents i necessàries. El llibre ha estat editat per l'editorial catarrochina Pinatea, de la que és director gerent Salvador Raga, de Pissera. A ser ambiciós i a replegar, ordenar tot el que he pogut, la informació i la imatge d'allò que ha tingut a veure en el barri i la parròquia. Per la qual cosa, i ara ve l'apartat d'agraïments, que són moltes persones, disculpeu si m'he dit algú, he comptat amb la col·laboració de gent en experiència, records, material imprès, fotogràfic, que han aportat molta llum a la història i a la pastoral. Com no, Luis Enrique, Pepe Mayo, Carolina Lucas, Ricardo Puchal, Lorino Sorín Just, Antonio Bradolí, Víctor Juan, Consuelo Cánovas, Pepa Guillem, María Jesús, Baixaula, Rosa Puchal, Francisco Sapornino, Rosa Vargas, Juan Manuel Contell, Rosa Pérez, el senyor la tinga en la glòria. Ahir em vaig entrar tot era cridar-li per telèfon a Rosa i em vaig entrar ahir que havia faltat. El senyor la tinga en la glòria. Fina Raga, que també us ha deixat enguany, la catalana. Cristina Zendotec, Emma Pérez, Gustavo Ríos, Eduardo Baixauli i Ramon Guillem. I així voldria fer un incís. Encarregat de la biblioteca municipal, el senyor el tinga en la glòria. Un gran professional, un gran poeta, un gran catarrochí, apassionat del seu poble, sempre dispost. Per a mi, personalment, sempre m'ha obert les portes de la biblioteca. Els racons de la biblioteca han estat a la meva disposició, i ell, personalment. Per això, li faig este senzill homenatge. Pasqual Guillem, antic arxiver. Luis Bonora, el fill, el tio Bonora. Eugeni Hernández, gran escriptor també. Toni Llorenç, però hi ha hagut altres persones que han col·laborat, s'han implicat molt més en el llibre, de les quals també estic molt agraït, perquè sense elles m'haguera perdut. La primera, Encarna Serrano. Des del primer moment estava molt costat. Parlant bé. Moltes nits se les hem passat així a ell. Carlos Mayo. Sempre que despenjava, sempre que li cridava, sempre estava disponible. Sempre. Carlos Sosot, Carlos Boaque, sempre. Gràcies, Carlos. María Jesús Mayo i Daniel Moret. També, un matrimoni implicat, totalment. Carmenia Bort, gràcies per haver vingut, Carmenia. Una gran professional que m'ha assessorat en un dels capítols que jo volia donar-li molta importància. Perquè si no ho deixem escrit, Carmenia, si no ho deixem, se mos perd.
I ella ahir ha estat al meu costat, donant-me els millors consells que hi hagi. Àngeles Miralles, com a catequista. Pilar Martí, Salvador Sitges, també dibuixant. I com no, Eusebio Monzó. També, amb tota la paciència del món. I Salva. No m'he vingut. L'home de Fausti. Ja sabeu que aquí m'he referit. Salva. I la família de Guillem. També m'han contat moltes coses. Tant pare com fill, que el Senyor estiga els dos en la glòria. Han estat implicats totalment en la parròquia. Totalment. I el don Miguel Xina. També des del punt de vista del camí catecumenal, un gran assessor. En la part lingüística he tingut al meu costat a Ferranda Martí i al prevere i amic meu Antonio López, que han estat, com vos dic, revisant, originant la part lingüística